Enguany és el primer any que me present, perquè enguany he complit 40 anys i per celebrar 40 anys tenia ganes de presentar-me. Ja feia 3 anys que m'hauria presentar, però no, la circumstància no podia i enguany he decidit presentar-me. Bueno, quan jo tenia 5 o 6 anys vaig ser en Joan Mas a la processó i quan vaig passar per aquell carrer i vaig veure tots els cristians que cridaven visca en Joan Mas, vaig arribar a nostra i vaig dir quan tingui l'edat he de ser en Joan Mas gran, com diuen, i per això vaig decidir cada any, des d'aquell any, presentar-me i per això som aquí enguany. Jo crec que tots som pollencins, i sobretot que ens agrada vestir-nos de cristià i tal, en qualque moment hem pensat. Quan veus en Joan Mas sortir de la finestra i hem pensat, m'encantaria representar aquest paper, no? De ser l'heroi de Pollença, que és una cosa, i no sé, i anys ho he pensat, no m'atrevia, no tal, i enguany jo crec que he coit una maduresa, no sé, i me veig preparat per assumir aquesta responsabilitat, que al final ho és, no? Ha arribat l'època en què ja tens l'edat per ser Joan Mas o per poder-ho ser i trobo que després de tant d'anys m'agradaria poder ser per un dia o Joan Mas o que capitanegi tots els cristians. Tenc 27 anys i me present per il·lusió com tots els pollencins. Me fa ganes representar l'heroi pollencí en Joan Mas i perquè, no sé, és una il·lusió de petit, enguany que és el primer any que me puc presentar, ja fa un parell d'anys que en tenia ganes i enguany aprofitarem i m'ho presentarem a menys què passa. Som en Martí Llàneves, en Martí de la Font, tinc 29 anys, és el segon any que me present i bueno, suposo que quan tothom me present, perquè me fa moltes ganes, des de ben petit ho he viscut, el meu cunyat ho va fer fa un parell d'anys i m'haig enamorat encara més de la festa perquè la vaig viure més d'endins de lo normal. Jo vaig dir que en complir 50 anys me presentaria, vaig posar aquesta data, m'hagués pogut presentar abans, però bueno, crec que és una data molt guapa, vaig complir 50 aquest passat 8 de maig. Històricament venc d'una família de Joan Massos, el meu predí jove, en Jaume Monoi, va ser Joan Mas durant 13 anys. Després el meu germà en Guillem ho va ser també i després el meu fiol, en Jaume. Jo veia sortir el meu predí jove per la finestra, jo estava a la penya, a la finestra de la penya, i bueno, sempre somiava amb un dia poder estar en el seu lloc. Som en Joan Vendrell, tinc 31 anys enguany i me present, és la tercera vegada que me present. Faig la mateixa il·lusió o més i és per el que ja han dit altres anys, és un honor molt gran. Qualque dia poder arribar a viure la patrona dins la pell d'en Joan Mas i veurem si enguany amb un poc més de sort arribem a aconseguir aquesta fita i cada vegada hem quedat a prop i així aconseguim un parell més de vots i que la gent confia en nosaltres. Som un tio que està ben de forma, no sé, però que m'haurien de votar perquè podria fer molt bé, ho faríem moltes ganes i... No ho sé, tenc el mateix dret que vosaltres, supos, i vosaltres tenen el mateix dret igual, però hi tinc molta passió allà per aquesta festa, molt de sentiment, i hi posaria tot el meu cor i tota la meva força i segur que no la decepcionaria. No, jo no tinc de demanar el vot. Jo m'he presentat, tinc molt de coneguts d'Impollença, la gent me coneix. En fi, si jo comprenc que si no tenen compromís estaria molt content que me donessin el seu suport i del contrari també ho entenc. Ja he estat un parell de festes a Pollença, he estat partícip i també m'agradaria molt ser partícip d'aquesta festa que tenim nosaltres allí. Tots els que me vulguin votar m'han de votar perquè estiguin contents que jo sigui Joan Mas per un dia i ajudar-me a complir aquest somni. Ai, no, m'ha de votar qui me vulgui votar. Estic segur que ho donaré tot i estic segur de jo mateix, que crec que això és una cosa bastant important per representar un paper d'aquests, que al final és un simulacre, però bueno, és una responsabilitat. Per què m'han de votar? Doncs sí, perquè ho donaré tot. Bueno, crec que jo som una persona que estima Pollença, sempre he defensat Pollença i res. Jo vull que me voti la gent que me coneix
i que no té compromís, pues, que sàpiguen que no els defraudaré, que ho dut de dins i faré el millor possible. Sempre he estat cristià, du 16 anys, mai no m'he canviat. I m'agradaria que m'ho votassin, almenys els meus amics de tota la vida, la família, que no s'oblidin d'allò. I bueno, i si guany, intentaré fer el millor possible i defensar el poble com sempre. Com està molt la cristià.